Kia ora, nau mai hoki mai ki te tuku whare, ko Chavita ko ingoa, no Lleida ahau, ko te reo Māori e ako ahau. Last week on the Kappa, 3 groups became 2. Te Koina have been split into 2 groups, and each group was given 24 hours to compose and choreograph away at the Aringa. Te Pūtaitanga struggled to hit their notes. A few voices went missing. Even though the song drops and has highs and its lows, you need to maintain your note. While Te Matatukawa's new members improved their sound. No mistakes, and me atu ki te aroa kapa. But in the end, Te Pūtaitanga was safe and Te Matatukawa were up for elimination. The member that is leaving the kapa tonight is... But luckily for them, you're all safe. Fa uns quants mesos em va donar per estudiar Māori, sempre estic estudiant un idioma o altre i vaig començar per aquest i aleshores ho faig a través d'una pàgina web que es diu Te Reo Māori, que és bàsicament un curs en anglès i en Māori i miro la televisió d'allà per internet. So some brilliant highlights there, whānau, on what has been a bit of an emotional roller. Te whānau. Doncs aquest és el Te Kappa, és un dels programes que utilitzo per aprendre el Māori. No ben bé per aprendre, sinó per practicar-lo, no? És a dir, hi ha pàgines web i recursos per aprendre la llengua, aprendre frases, i aleshores miro això, primer per a practicar-ho, sentir-ho de fons, les salutacions, coses d'aquestes, que vas reconeixent i t'ajuda a recordar-ho, i també per a conèixer la cultura, no? Que és l'altra part interessant d'aprendre llengües, que pots aprendre formes d'expressar-se, tipus de balls, tipus de cançons que nosaltres no tenim i que són molt enriquidors, no? I bé, això ho miro com qui miro qualsevol altre tipus de programa, com el Happy Day, per exemple, no? Que té una estructura molt similar, i estic cada dissabte esperant que surti el nou programa, que el pengi a internet i que el pugui veure aquí des de casa. El Māori és la llengua nativa de Nova Zelanda. Em va cridar l'atenció també perquè és una situació semblant al català i al mateix temps molt diferent. El Māori és la llengua minoritària, és la llengua dels nadius, que parlaven abans que arribessin els anglesos, i ara hi ha una societat que és bilingüe en part només, és a dir, tots els maoris parlen les dues llengües, o la majoria parlen les dues llengües, la majoria de descendents de britànics només parlen anglès, i el canal de televisió de Māori Television està creat precisament per a que els que només parlen l'anglès puguin aproximar-se a la llengua maori i vagin aprenent com a mínim expressions o paraules, no? I clar, a mi això em va molt bé i em facilita molt la feina perquè tot està subtitulat en anglès, que és la llengua que ja parlo, i aleshores és molt fàcil, no? I molt accessible. Actualment, l'anglès ja no és el protagonista en l'estudi d'idiomes. Continua sent una assignatura pendent, però ens hem obert al coneixement de noves llengües estrangeres, com el rus, l'alemany o el xinès. El context econòmic i cultural ha provocat que la societat prengui consciència que estudiar idiomes no és una opció, sinó una necessitat. La situació de coneixements d'anglès de la població de Catalunya en aquests moments està una miqueta millor del que estava abans, però podríem dir que encara no ha millorat suficientment. Encara ens queda molt de camí per fer. How many halves of tangerine are there in 7 tangerines and a half? 15. 15. Is it clear for everyone? Yes. Yes? L'Escola Marta Mata de Torelló és una escola de nova creació que neix l'any 2007 i un dels objectius principals és oferir un ensenyament significatiu i funcional pels alumnes els quals acabin assolint un bon domini de la llengua estrangera. És per això que creiem que hi ha d'haver-hi forces hores i una bona immersió. D'aquesta manera l'escola s'ha cregut oportú que no només cal ensenyar anglès a les hores pròpiament d'anglès, i bé, el projecte que s'ha ideat consisteix en aprofitar les estones de psicomotricitat pel que fa a l'educació infantil, fer-les en anglès. A l'educació primària s'aprofita l'àrea curricular d'educació física, que serà en llengua estrangera, així com també informàtica. Aquest any ens hem iniciat en la part de càlcul mental de les matemàtiques, fer-les en anglès, per tal d'això, d'oferir també
més domini lingüístic. Nausicaa has got 8 tokens and her brother has got 9. How many tokens do they have altogether? Because 8 plus 9 equals 17. So good. Respecte als països nòrdics, és veritat que ells tenen un nivell molt més elevat d'anglès i que ho fan millor que nosaltres, però abans de tot també hem de reconèixer que ells venen d'una llengua germànica, els suecs, els danesos, i per tant és molt més fàcil l'aprenentatge de la llengua anglesa. És com si a nosaltres ens demanen aprendre italià, doncs ens serà molt més fàcil que amb ells. I això de vegades se'ns oblida. Els nòrdics que han fet bé aprendre una segona llengua global com els catalans hem après el castellà. És a dir, pels nòrdics l'anglès és l'equivalent al castellà pels catalans. És a dir, que si ho mesurem en termes de coneixements de llengües, nosaltres estem molt millor que ells. Fins i tot si mesurem la segona llengua estrangera, és a dir, ells tenen l'anglès com a primera llengua estrangera i el francès com a segona. Els seus coneixements de francès són infinitament inferiors als coneixements de francès de la població catalana o espanyola. Si estem parlant d'una situació d'aprendre una llengua amb l'escola, amb 3 sessions per setmana, on els alumnes parlen molt poquet o utilitzen molt poquet la llengua i és un objecte d'estudi, doncs s'aprèn molt poquet. I per aprendre una llengua es necessita molta exposició, es necessita una immersió, es necessita poder arribar a pensar en aquella llengua, es necessita poder-la utilitzar almenys durant algun període de temps contínuament. Aquest projecte que estem tirant endavant, els nens tenen molta més autoconfiança, motivació i ganes de participar, la qual cosa fa que es llencin i que la cosa flueixi. I per tant pensem que si això es generalitzés, doncs el nivell de competència lingüística seria important a casa nostra. Touch your head, touch your shoulders, and touch your tummy, and touch your knees, and touch your legs, and touch your back, and clap your hands. Com abans se li introdueixi una llengua a un nen o a un adolescent, més ràpidament l'aprendrà i més èxit tindrà en el procés. Una cosa que sí que s'ha vist és que amb l'edat, amb l'augment de l'edat d'inici d'aprenentatge d'una llengua, disminueixen els assoliments i augmenten les dificultats. Quan és el millor moment? És quan tinguem les millors condicions per aprendre la llengua. Si aquestes condicions es donen quan tenim 4 anys, endavant. Si es donen quan tenim 14, endavant. I si es donen quan tenim 24, endavant. Els aprenents més grans, una persona de 24 anys, tindrà una motivació molt clara i molt específica si vol estudiar una llengua perquè veurà que la necessitarà per la seva feina o per els seus interessos, els seus hobbies. La diferència entre els nens i els adults, quan aprenen una llengua, és, primer de tot, és una diferència de processos d'aprenentatge. A més, segurament és una diferència també de que el teu sistema neuronal està més preparat per aprendre coses noves quan ets petit que quan ets gran. Pels nens petits, aprendre les llengües o la llengua de l'entorn és un procés natural, de manera que implica 0 esforç i, a més, normalment, millors resultats. Are you ready? I want to hear you. A més, si ets una persona que ha crescut en una situació bilingüe, tens més habilitat metalingüística, l'habilitat per analitzar i reflexionar sobre la llengua, perquè has crescut en 2 sistemes diferents ja. Al tenir una habilitat metalingüística considerable, doncs et facilita l'aprenentatge d'una segona o tercera llengua. Tots sabem que la llengua de relació internacional cada vegada de manera més consolidada és l'anglès. Per tant, la necessitat de que gairebé el 100% de la població domini l'anglès és
hi ha una necessitat. Això no vol dir que haguem assolit l'objectiu, ni nosaltres ni gairebé cap dels països del nostre entorn. França o fins i tot Alemanya o Espanya són països que tenen un coneixement molt, molt baix de llengües estrangeres. En canvi, països petits o llengües petites com els nòrdics, o fins i tot com totes les repúbliques bàltiques o els països de l'Europa, de l'antiga Europa de l'Est, que són països amb llengües petites, necessiten una llengua de comunicació que els expandeixi. Per tant, aquests països, per necessitat, des de fa més temps, que han estat fent esforços per garantir als seus ciutadans un coneixement d'una llengua que els permeti això, sortir del seu nucli més proper. Un moment, diguéssim, històric i econòmic en el qual el coneixement de llengües és bàsic per la transferència de comunicació, d'informació, de feina i tot això, el paper que tenen les EUIs per mi és fonamental realment. A part dels clàssics de sempre com l'anglès, han augmentat molt últimament la demanda de rus, per exemple, d'alemany, evidentment també. També ha augmentat progressivament en els últims anys la demanda de francès, que semblava que estava una mica més de capa caiguda, podríem dir, entre cometes. Abans hi havia, per exemple, només un grup de primer de xinès o de primer de rus, per dir-ho, i ara n'hi ha 10. Doncs és evident que encara que abandoni molta gent per la dificultat de l'idioma, també és cert que cada vegada la piràmide es va fent més gruixuda. No donem a la base en molts idiomes, el problema és que nosaltres no gestionem això. Aquí com a centre públic tenim assignada una plantilla i amb aquesta plantilla ja estem absolutament al màxim, per tant no podem ampliar, a no ser que des de la Generalitat, des del Departament d'Ensenyament, hi hagi un augment de professorat per fer les classes, que n'hi ha possibilitats, n'hi hauria possibilitats. La política de l'escola sempre és augmentar i intentar cobrir la demanda, que és molt elevada, no? El que passa que ja dic que no està realment a les nostres mans en absolut. En soffa. En duix. Fa 10 anys no sabia ben bé què estudiar i com que parlava més o menys anglès i francès, l'havia estudiat a l'institut i no tenia cap títol, em van recomanar que m'apuntés a l'Escola Oficial d'Idiomes. Llavors vaig començar allà, vaig veure que se'm donava molt bé i que m'agradava molt. L'any següent em vaig apuntar a alemany, l'any següent a italià, l'altre a àrab i al final feia els 5 idiomes alhora, no? Tots a l'Escola Oficial i per les tardes. I gràcies a això ara em puc dedicar a professor d'idiomes, treballo en una acadèmia i per això com a hobby sempre vaig aprenent una llengua o altra. En les estones lliures i d'una forma una mica inconstant i doncs ara faig una mica de xinès, ara una mica de japonès, no és res intensiu però vaig fent d'aquesta forma i ara doncs estic amb el maori per la mateixa raó. En sovrum. Et sovrum. Et sovrum. Doncs jo, a part de la formació que vaig fer a l'Escola Oficial d'Idiomes, que sí que va ser més formació arreglada i amb professors, amb classes, la resta ho faig molt de forma autodidacta, no? I el que aprofito és, sobretot, els recursos que hi ha a internet, que hi ha 1000 coses per practicar. De tant en tant compro algun llibre i el faig servir com a base, però sobretot són recursos d'internet. Augmenta el còmput global de gent que està interessada en estudiar idiomes, efectivament. Per interessos personals, perquè els agrada aprendre llengües, perquè ho necessiten, perquè estan a l'atur i necessiten una feina, per moltíssimes raons, per raons culturals, perquè coneixen a gent. Hi ha un interès molt important per la qüestió laboral, això és evident, perquè dona moltes possibilitats a nivell de turisme, per exemple, és una de les coses que hem notat en rus. Del 2013 vam rebre uns 100.000 visitants. D'aquests 100.000 visitants, la meitat corresponen a famílies bàsicament catalanes, un 35% correspon a escoles i el 15% restant és turisme internacional. I d'aquesta part, la gran majoria, diria un 90%, és de turisme rus.
En l'any 2012 vam editar ja aquest fulletó, que és el plano del parc, íntegrament en rus. De fet, ja a partir del 2011 ja el nivell de turisme rus era tan elevat que ja ens requeria tenir una informació específica per ells adaptada. I és a partir d'aquest any ja que ho fem ja tot, i inclús també les explicacions als guies i tot també adaptat en rus. És lògic que amb un anglès et pots entendre ja a nivell internacional, però esclar, a qualsevol turista si li parles en el seu idioma t'ho agraeix molt més. Aleshores, quan més enriquiment idiomàtic, millor. Treballem amb turoperadors de la costa i de Barcelona, ells cada vegada reben més russos de diferents indrets i aleshores ells mateixos ja ens exigeixen que també la nostra informació sigui en aquest idioma. Jo vaig començar filosofia, vaig fer 2 anys d'aquesta carrera, però no la vaig acabar. Després em vaig començar una altra, però entremig vaig fer un any de llengües. Vaig estar només dedicant-me a les llengües completament, d'una banda perquè m'agradaven molt, de l'altra perquè pensava que era una cosa que em podria ajudar en el meu futur professional. Des de fa uns anys, jo diria uns 4 o 5 anys, els currículums han anat de mica en mica evolucionant cap al sector de que és molt més necessari la valoració dels idiomes. L'anglès ja ve amb el currículum de qualsevol persona que vulgui competir en el mercat internacional o buscar una feina. I per tant, les terceres llengües, coneixement de les terceres llengües, en el nostre cas d'una quarta llengua, és el valor afegit d'un currículum. La carrera que estic fent és Llengües i Literatures Modernes, que és l'antiga filologia, en el meu cas filologia alemanya, i també francès de segona llengua. Ara fa un mes que he tornat de Berlín, he realitzat l'Erasmus allà, a la Universitat Humboldt, i això ha sigut una bona manera de millorar i de perfeccionar la llengua, i ara intentaré buscar feina a algun lloc i crec que tots els complements de la llengua seran una ajuda per a aquest tema. Els idiomes més demandats podríem dir que són l'alemany, el rus, el francès, és a dir, depèn molt de cap a on ens volem dimensionar i cap a on volem exportar sobretot. No és només que el treballador, el candidat, vulgui anar a treballar fora, com que l'empresa vulgui expansionar-se. A vegades el candidat Déu potser no existeix. N'hem de ser conscients, l'empresa també n'ha de ser conscient del capital humà que hi ha. Vull dir, avui en dia et diuen, bueno, si hi ha molta gent aturada, per què no tenim gent disponible amb aquestes característiques i sobretot amb característiques importants com aquesta? Doncs si no hi ha, l'empresa també ha de fer una readaptació. Pau, ei! Pau, Júlia, Pau. Ni hao! Ni hao! 哎，干饭。好久不见啊！给这是什么？一个礼物。你做的吗？对。喂。你好。对，你好，你好，你好。你要这个吗？还是这个？没关系。我要作业。很多吗？一点点。看你们上到第几课了？啊。爸有爷爷、爷爷、奶奶、爸爸有2个妹妹。 La Júlia va néixer a Hunan, una de les províncies centrals de la Xina, i vam decidir cap a l'any 2003 anar a buscar una filla. Volíem que estudiés xinès perquè ella se sentís més identificada, es pogués respondre preguntes que segur que tots els nens adoptats es fan, sobre els seus orígens principalment, i volíem positivar d'alguna forma aquest fet de l'adopció. Si la Júlia hagués estat biològica, segurament també hagués estudiat xinès, o haguéssim propiciat que hagués estudiat xinès, entre d'altres idiomes, però hagués estat un idioma més, no hagués estat
l'idioma en majúscules. El fet d'estudiar xinès té un component emocional brutal. Jo he volgut estudiar xinès perquè, per estar més a prop d'ella, per entendre millor els seus orígens i, per una altra banda, per donar-li un component de normalitat. Els dissabtes anem plegades a la classe de xinès, a l'escola de la Kailin. Jo vaig a classe de les mames, som unes quantes mames que ens hem interessat per l'idioma i anem seguint un temari totalment paral·lel al de les nenes, de manera que a vegades ens ajudem a casa fent els deures i sobretot és molt interessant veure com evolucionen els teus fills, veure com evolucionen les nenes i com van aprenent. Això és molt bonic. Júlia havia d'aprendre també, evidentment, a parlar i parlar molt. Aleshores, per això vaig demanar que la Minyu vingués a casa un parell de cops a la setmana, sobretot per fer conversa, per fer classe de conversa i lectura. Si no li haguéssim donat aquesta oportunitat d'aprendre, potser de gran ens ho hagués tirat per la cara. Ens hagués dit, no em vau donar el dret, potser demà ella vol passar de parlar el xinès o potser vol... Cosa que ens sabria greu, la veritat, perquè tot aquest esforç, està valent la pena i es veuen fruits, però si hagués estat al revés probablement ella ens diria de gran no em va donar l'oportunitat i això per nosaltres seria molt bo. Va, vinga! 你们跟我念，我先念，好不好？好。Sí, mira. Cuando vinimos de Taiwán, vinimos para montar una escuela de chino, porque era lo que hacíamos. Yo en Taiwán enseñaba español y bueno, mi profesión siempre han sido los idiomas. Entonces, cuando vinimos aquí vimos que había demanda de chino, empezaba a haber demanda de chino. Esto era por el año 98 más o menos, pero no había suficientes escuelas. Entonces dijimos, bueno, pues podemos hacer eso. De hecho, es nuestra profesión. Empezamos en el 98 hasta alrededor del 2010 más o menos. Cada año había mucha más gente que el año anterior. Pero desde que empezó la crisis ha bajado muchísimo la demanda, muchísimo. Entonces, pues bueno, ahora sí que siguen viniendo los que pueden, pero hay mucha gente que se ha tenido que ir. ¿Y es nagoran? Al principio prácticamente todas las niñas eran niñas chinas adoptadas y cada vez vienen ahora más niños de origen español y entonces nos hemos dado cuenta que también a los niños españoles les interesa mucho. 非黄色的猪，好，这是一头粉红色的猪，黄色的老虎，很好，好是这样，这是什么？这是一只lanza de go. Tengo una hija biológica, pero su padre es de Taiwán, tenemos familia allí y el hecho de ir y no poder entender nada pues resultaba un poco incómodo. Y la niña se ha dedicado a estudiar y pensé, ¿por qué no entender un poco a la familia y decir voy a la calle, voy a comprar, entender por lo menos un poquito? Ya está, solamente por eso. Sí, en el meu cas va ser completament diferent. Jo tinc dues filles adoptades i quan la gran va tenir 6 anys, que ara en té 14, o sigui que això em fa 7, la gran tenia 6 anys i la petita 4, les totes dues tenien ganes d'aprendre xinès. Com que tenien força interès, vaig intentar buscar una escola i quan vam arribar aquí ens va agradar tant el sistema i ens va agradar tant
I a més la incapacitat meva de veure que no podies ajudar-les en res perquè no entenia absolutament res del que feien, em va fer que jo també comencés a estudiar xinès. La motivació principal és que el dia que anem a Xina i intentem anar a l'orfenat on van estar, elles puguin arribar a expressar-se mínimament amb les cuidadores. Evidentment ajudades de l'anglès. La niña se puede comunicar más con los abuelos, con los tíos, y el hecho de, por ejemplo, de que este año ya pues ella quiera ir allí a Taiwán, estar con los abuelos, incluso decir que ella se quiere quedar. Eso ya es algo, como si hubiera un cordón umbilical con la familia, que antes pues quizá no lo había porque se sentía más frío, porque no había comunicación. Estudiar chino no solo está de moda, sino que también hay un interés económico. Son las dos cosas. Últimamente, en los últimos años, cada vez se estudia más la cultura china. Jo els idiomes els aprenc com a hobby, com a passatemps, perquè m'agraden i perquè és la meva passió, però és cert que a nivell social pot tenir moltes aplicacions pràctiques en el teu dia a dia. T'enriqueix perquè t'obre perspectives, és a dir, pot ser que tu de sobte entenguis que hi ha gent que veu el món d'una altra forma, que entenguis l'altra cultura des del seu lloc, i que plantegis la teva pròpia, és a dir, per què fem el que fem, hi ha una altra forma de fer-ho, podríem fer-ho d'aquella forma, i et permet des de viatjar fins a quedar-te a casa i rebre aquesta cultura de primera mà. La pluralitat lingüística ja és una realitat. El fet de saber idiomes, en un món globalitzat, permet evolucionar com a societat i entendre que ara el punt de partida va més enllà de l'anglès.